mata Dio per loro. I a grans coses. A Sant Roc hi ha coses que no han de canviar mai. Per molts dels que vivim al barri, per a l'amistat i per a l'amor no hi ha raça. La meva mare, que també és gitana, no és racista i em deixaria casar-me amb un immigrant que em respecte i m'estimés. Jo penso que la gent de Sant Roc... Tots ben deixo a la mateixa escola a l'Esplanat. És una escola que està situada al mig del barri de Sant Roc i va ser fundada l'any 1969. A l'Esplanat hi ha anat tota la gent del barri. A les cases tenim portes metàl·liques que pesen molt. A l'arribar a Sant Roc trobem que les portes són molt fluixes i sense dubte i tenen molt suors quan tanquem. Messenger, però permet fer videotrucades i així parlo amb les amigues i ens podem veure. I tu, Lisen, com ho fas? Jo també parlo amb ells per QQ, que és com un messenger xinès, on també es poden veure totes les notícies que passen a la Xina. A la meva mare li dic a mi, al meu pare li dic a tu, al meu germà li dic bai, i la meva àvia li dic dadi. El meu país ensenya al nen. Saber aprofitar i saber donar sortida a aquest entusiasme que ells ja tenen. En Jordi Vivantes ens donava un consell i deia que els mestres hem d'aprendre amb els nostres alumnes, no? I d'alguna manera doncs, ells ens donen moltes idees quan fem ràdio i nosaltres hem de vèncer a vegades la mica de por que podem tenir per la tècnica perquè ells en seguida s'hi enganxen. És així i personalment la meva experiència és que ha estat molt enriquidor aquests anys de fer ràdio perquè m'ha permès el privilegi d'aprendre'n molt d'ells.